Us parlo en nom de la Intersindical i ho faig amb molta alegria perquè hem tornat a omplir la plaça del Blat per assenyalar sense cap mena de complexa un estat espanyol que ha caigut en una espiral suïcida de retallades de drets laborals, de drets socials i de drets nacionals. I que no es posi en el punt de mira el personal docent per educar en llibertat. L'escola és i ha de ser sempre un espai de diàleg. Diàleg que Catalunya no ha trobat a l'estat espanyol per a poder arribar a la solució política de les aspiracions del nostre poble. És per això que des d'Usted Castells hem defensat, defensarem i defensarem sempre el dret a l'autodeterminació del poble català. Que legitimita la repressió i la presó preventiva, injustificada per simple fet de lluitar en defensa de drets fonamentals. És, en definitiva, un judici fet i pensat per garantir l'estabilitat del règim de l'estat espanyol, hereu del feixisme. Tan humana i tan superior.